Hola, anem a treballar aquesta setmana amb projectes. Després d'haver vist una mica dels aspectes teòrics i diferents experiències, cal que vosaltres treballeu amb un projecte. Seguint la idea del que són els projectes, hem escollit projectes propers al professorat. És a dir, n'hem posat 4 que poden ser de la vida diària de molts de vosaltres, almenys alguns d'ells. La idea és que resolveu aquests projectes i per fer-ho hem creat dos entorns diferents segons us agradi a vosaltres. Per un costat podeu treballar els projectes dintre del Moodle i per l'altre podeu fer-ho dintre de Wikispaces. Particularment creiem que Wikispaces és bastant més ric en quant a wiki que no en el cas del Moodle. Wikispaces té una possibilitat que és la de treballar amb un projecte i afegir gent a aquest projecte. Per la qual cosa, dins de la wiki, cadascú crea la seva pàgina personal i cada grup té la seva pàgina de grup. Hi ha una riquesa de treball realment interessant, és molt dinàmica i a més creiem que donar a conèixer les possibilitats de la Wikispaces per treballar per projectes és molt important pel professorat. És útil amb alumnes des de, jo diria, quart d'ESO en amunt. Abans de quart d'ESO creiem que es pot treballar molt bé en blocs, però això sou vosaltres els que, amb la vostra experiència, podeu dir, podeu veure, segons cada situació, què és el millor. Us animem a que treballeu aquests projectes dintre de Wikispaces i si voleu fer un Moodle no hi ha cap inconvenient. Teniu l'accés a Wikispaces amb el correu que va rebre, que vam enviar ahir a la nit. Farem les reunions que teníem programades de la manera semblant perquè cada grup pugui parlar entre el grup i amb el tutor del que va veient, el que va planificant i el que va fent sobre el projecte. Una vegada engeguem el projecte, veureu que nosaltres el que fem és posar unes fites, uns punts concrets d'entrega i una sèrie de treballs que són adients dintre del treball per projectes. Esperem que us agradi i que puguem aprendre bastantes coses sobre el tema que estem treballant ara. Moltes gràcies, a la vostra disposició. Ens veiem.